Segurament que hi ha alguns que creuen que d'aquesta situació ens surt amb més espanyolisme, segurament que hi ha alguns que creuen que d'aquesta situació es pot sortir doncs, amb les solucions clàssiques, que és doncs, canya el català a la resta d'Espanya, s'equivoquen. Aquí el problema que en aquests moments tenim damunt de la taula, la relació Catalunya-Espanya no es solventa ni amb querelles, ni amb forçar a la fiscalia, ni amb jutges, ni amb presidents del govern incompetents, ni amb sistemes polítics molt poc democràtics i molt poc transparents. Es solventen amb diàleg, amb aportar solucions, amb acord, amb entesa i amb democràcia. Potser pensen que es poden ficar tots en una presó. Doncs és el que tindran que fer, perquè jo crec que hi ha mesures a Catalunya doncs, que et senten part d'aquest procés, encara que no hi hagin participat en la votació, encara que no hagin estat tan criats, veient doncs, fins a quin punt estem vivint en un país autoritari, poc democràtic, i torno a dir que utilitza la justícia, en aquest cas la fiscalia, com li plau. No? Per això doncs, nosaltres la valoració que fem és molt negativa, i reptant el president del govern a que quan vingui a Catalunya, que com ha dit aquest senyor del seu partit, que ja ha dit el que dirà, doncs en qualitat de president del govern no només vingui a parlar amb els que li donen les gràcies, no només vingui a parlar amb els del seu partit, sinó que vingui a parlar amb la ciutadania de Catalunya. I en aquest sentit, doncs tots sabem que hi ha una part de la ciutadania de Catalunya que no compta. I som, encara que no ens agradi, som. Els sindicats hi som. Les organitzacions que formen part del Pacte Nacional per la Dret a Decidir hi som. Els milers i milers de ciutadans i ciutadanes que han anat a votar hi som. I en aquest sentit seria bo que en comptes de vindre a Tornodí amb un acte de partit, si ve com a president del govern, que escolti a la ciutadania i segurament doncs, que podrà prendre mesures que no passen per la fiscalia, sinó que passen pel diàleg, per l'acord, per l'entesa i, torno a dir, per la decisió democràtica dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya, que no és una altra que poder decidir lliurement el seu futur.